Bona tarda. Terrassa treballa per tenir en un futur un centre de dia, una residència i un centre de respir per a discapacitats intel·lectuals. Tot plegat per millorar la situació dels discapacitats i de les seves famílies. Aquest és l'objectiu que comparteixen l'Ajuntament, la Generalitat i la coordinadora Capaç. Les tres parts han creat un grup de treball i volen dotar la ciutat dels recursos necessaris per aconseguir aquests objectius. Ho expliquem de seguida. Abans, però, coneguem el sumari. Les conclusions de l'informe de conjuntura de la Cambra del tercer trimestre de 2014 mostren una moderada tendència a la millora. Les expectatives pels tres darrers mesos manifesten un creixement de l'activitat empresarial. L'exercici físic millora la mobilitat dels pacients afectats per ictus. És una de les primeres conclusions d'un estudi del Consorci Sanitari amb 27 pacients que formen part d'un programa de rehabilitació específic. L'alcalde rep a la companyia Sir Pistolet, guanyadora del Premi Circòlica. El guardó, dotat amb 14.000 euros, és un dels més ben pagats dins de les arts escèniques a Catalunya. Com dèiem, l'Ajuntament, la coordinadora Capaz i la Generalitat han creat un grup de treball per aconseguir els recursos necessaris per construir un centre de dia, residència i centre respir per a discapacitats intel·lectuals, fins ara inexistent a la nostra ciutat. Tot plegat amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida d'aquestes persones i les seves famílies. Millorar la situació dels discapacitats intel·lectuals i de les seves famílies. Aquest és l'objectiu que comparteixen l'Ajuntament, la Generalitat i la coordinadora CapAç. Les tres parts han creat un grup de treball i volen dotar la ciutat dels recursos necessaris per aconseguir un centre de dia, una residència i un centre de respir per a les famílies. La idea neix d'una resolució presentada per tots els grups municipals i aprovada pel ple al passat mes de setembre setembre. L'acord s'ha aconseguit aquest dilluns al migdia en una reunió celebrada a la seu del Departament de Benestar Social i Família. Segons l'anuari estadístic de Terrassa, l'any 2012 hi havia a la ciutat 1.461 persones amb discapacitat intel·lectual, moltes de les quals amb un nivell de dependència alt. El 2006, l'Ajuntament i la Generalitat van signar un conveni per a la construcció de diversos equipaments i el 2017, el consistori va cedir al govern català un terreny de 10.000 metres quadrats per a la construcció d'una residència, centre d'atenció diurna i un centre respir, però no s'ha fet cap actuació en aquest sentit. Canviem de tema. Les expectatives empresarials de millores moderen si fem cas a l'últim informe de conjuntura de la Cambra de Comerç. Per al quart i últim trimestre de l'any, les expectatives experimenten un creixement de 8 dècimes i recuperen la tendència de millora en el clima empresarial. Per sectors, el de serveis és l'únic que experimenta valors positius. Es modera la tendència d'alça de l'activitat empresarial i milloren les expectatives en la marxa dels negocis per aquest darrer trimestre de l'any. Així ho diuen les conclusions de l'informe de conjuntura de la Cambra, corresponent al tercer trimestre d'aquest any, fet a una mostra de 551 empresaris. Es modera la tendència a la millora donat el descens de dues dècimes negatives respecte al trimestre anterior. Per al quart i últim trimestre de l'any, les expectatives experimenten un creixement de 0,8 punts i recuperen la tendència de millora en el clima empresarial. Per sectors, el de serveis amb un 1 és l'únic que experimenta valors positius. El sector industrial amb 5 punts negatius empitjora lleugerament l'indicador, així com el sector comerç que baixa a un 4,7. Per la seva banda, el de la construcció presenta l'evolució més negativa, passant de 5,5 punts negatius al segon trimestre als gairebé menys 20 punts en l'actualitat. Amb totes les expectatives empresarials per al quart trimestre, si bé es mantenen els valors negatius en 0,8, són més moderats que les expectatives anteriors que arribaven als 1,6 punts negatius. El comerç i els serveis són els que mostren valors d'expectatives positives més altes, amb un 6,7 i un 3,6 punts positius respectivament. Igual com evolucionen pel que fa a l'ocupació, que en conjunt ho fan positivament i amb una tendència a la millora respecte del trimestre anterior, passant d'una percepció de 2,1 punts als 5 punts positius. El programa Dracs de Mútua de Terrassa ha rebut l'exèrcit dels Premis PAS. Es tracta d'un programa de prevenció i abordatge integral de l'obesitat infantil centrat en fomentar i promoure hàbits de vida saludables. És a dir, seguir una dieta mediterrània rica en fruites i verdures i, sobretot, la pràctica de l'esport. El programa Drax, dinamitzador per la reorientació, adquisició i consolidació d'hàbits saludables de mútua de Terrassa, ha rebut l'exèrcit dels Premis PAS 2014. Aquesta distinció sanitària l'atorga l'Agència de Salut Pública de la Generalitat de Catalunya. Avui dia sobrepès i obesitat infantil constitueixen un problema important de salut pública i aleshores doncs, qualsevol reconeixement en aquesta línia, sigui el nostre programa o sigui un altre, pensem que és molt, molt important. Es tracta d'un programa de prevenció i abordatge integral de l'obesitat infantil centrat en fomentar i promoure hàbits de vida saludables, és a dir, seguir una dieta mediterrània rica en fruites i verdures i la pràctica de l'esport. El que intentem doncs, és que eh, tot aquest tractament tingui a la família com a nucli i, aleshores, anar treballant a poc a poc doncs, canvis d'hàbits, canvis en, en alimentació, en activitat física molt progressius i també procurem cuidar molt l'entorn, eh, que no hi hagi doncs, una situació, per exemple, d'assetjament escolar, que es dona molt sovint, i procurem que el desenvolupament psicosocial del nen sigui el, el més idoni. Ja fa sis anys que funciona aquest programa que compta amb una estructura en xarxa. A cadascun dels nous centres d'atenció primària adscrits a Mutua hi ha una unitat de sobrepès i obesitat no complicada gestionats per un pediatre i una infermera. Potenciem consum de, de fruites i d'hortalisses consum de peix blau, o sigui, treballem el que és dieta mediterrània, bàsicament. En activitat física intentem que els nens es moguin i sobretot que es desenganxin de consoles i de teles, per tant també són consells molt, molt extesos ja, i llavors pel que fa a tot el tema psicosocial, treballem o procurem treballar molt temes d'autoestima, d'integració i abordar algunes situacions complicades que a vegades es produeixen. Tot i que cada vegada hi ha més informació per combatre l'obesitat infantil, des del programa DRACS han detectat que amb la crisi la qualitat de l'alimentació d'alguns nens ha empitjorat. I encara amb notícies relacionades amb la salut. L'exercici físic millora la mobilitat dels pacients afectats per un ictus. El Consorci Sanitari de Terrassa té en marxa un estudi amb 27 pacients que formen part d'un programa de rehabilitació específic durant tres mesos. El programa millora la condició física i la qualitat de vida d'aquests pacients. La pràctica de l'exercici físic millora la mobilitat i la qualitat de vida de les persones que han patit un ictus. Això és el que demostra un estudi que porta a terme Montserrat Grau, fisioterapeuta del Consorci Sanitari de Terrassa. L'estudi és una part de la seva tesi doctoral que està dirigida per la Universitat de Girona, l'Autònoma de Barcelona i l'Institut Gutmann. 27 pacients que han patit un ictus, una malaltia aguda també coneguda com a vessament, o embòlia cerebral ocasionada per una alteració de la circulació de la sang al cervell han format part en aquest treball al llarg de més d'un any. Són pacients que han patit un ictus isquèmic o hemorràgic i que han finalitzat el seu període de rehabilitació habitual i llavors doncs venen a fer el programa. Tenim pacients, hem tingut pacients des de 33 anys fins a 80 i algun. 85 anys o així. A banda de millorar la condició física en general de les persones a través de l'exercici, durant els tres mesos del programa de rehabilitació específic, també es treballa l'equilibri i s'entrenen tasques concretes com seure i aixecar-se d'una cadira o pujar i baixar escales. La repetició redueix l'índex de caigudes d'aquests pacients. Són malalts que com a complicacions moltes vegades cauen, inclús a vegades tenim casos que els veiem que tenen fractures de fèmur per caigudes. Una caiguda ens pues, representaria no un pas enrere sinó deu i d'alguna forma eviten que això, que això passi a part de poder portar una vida normal. L'objectiu és que aquestes persones quan acabin l'entrenament redueixin les seqüeles de la seva malaltia i puguin anar soles pel carrer, caminant a una velocitat adequada com per poder creuar un semàfor en el termini de temps establert. Tot i que les dades es començaran a analitzar al gener, Grau pot afirmar que la velocitat de deambulació i la condició física dels pacients ha millorat, són més autònoms i tenen millor qualitat de vida. El Banc de Sang ha lliurat avui les dues paneres que ha sortejat entre tots els donants que aquest mes de desembre han participat en la campanya de Nadal. Des del Banc de Sang es torna a fer una crida a la ciutadania perquè vagi a donar sang també durant aquestes festes. El Banc de Sang ha entregat aquest dimarts les dues paneres que ha sortejat entre tots els donants que han participat a la campanya de Nadal. Els regals, Gentilesa del Celler del Cava i Xalom Taller, han estat per Pep i Pujol, que hi ha anat acompanyada del seu marit, i Tomàs Gálvez, que no ha pogut assistir a l'acte i ho ha fet en el seu nom la seva dona, Carmen Benito. El president de l'Associació de Donants del Vallès, Josep Tapioles, ha fet entrega de les dues paneres als guanyadors, dos donants d'allà recorregut. Sembla que vaig demanar un número, però llavors estava ple i em sembla que la infermera va dir hi ja, el 37, no cal ser ella. I dic, ah, doncs posa'l, és igual, el que vulguis. I bueno, que me... no sabia ni quin havia posat, ni sabia com anava. Jo pensava que era pel niño, o em semblava que era pel pel, pel sex d'allò de, del, del nin, o alguna cosa així. I ell quan van telefonar dic, uh, així és tota sorpresa. Vull dir, molt bé. Hi ha temps que deia, ara ja tinc que anar a donar i això, i, i bueno, va venir a donar, i que a veure, jo no sabia ni que havia agafat ningú número ni res, quan ahir em van trucar, i doncs pues, mira, els responsables del Banc de Sang tornen a fer una crida a la ciutadania perquè vagi a donar sang també durant aquestes festes i recorden que els dies 24 i 31 de desembre i també el 5 de gener el centre tancarà les portes a les dues del migdia. Sempre estem fent crides perquè realment sempre falta, no? però ara de cara al Nadal encara amb més motiu perquè al Nadal no s'aturen les intervencions, continuen les, els accidents, en canvi sí que ens baixa una miqueta la donació. I de fet ara ha anat molt bé aquesta campanya de les paneres hem aconseguit els mil donants fins i tot un dia abans del que, del que esperàvem, però la general, la total, està una mica per sota del que necessitaríem. Encara ens falten com 200 donants per tenir els que realment necessitaríem. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys, pesar més de 50 quilos i gaudir de bona salut. Es pot donar fins a 3 vegades l'any, si s'és dona, i fins a 4 en el cas dels homes. El banc de sang i teixits de Terrassa està ubicat als baixos de l'edifici de l'Hospital Mutua de Terrassa i està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït per als donants. La seu d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals havia d'acollir un debat entre els diferents candidats a la secretaria general de les primàries de Podemos Terrassa. Finalment, el debat, que s'havia de fer aquest dilluns a la tarda, no s'ha pogut dur a terme perquè un dels aspirants no ha estat present. Entre el públic que s'ha plegat, s'ha obert un torn de paraules que ha servit per analitzar la situació política actual. Recordin que hi ha dos grups que presenten el seu projecte respectiu. Un és el de Despierta Gara i l'altre el de Claro que Podemos. Les dues candidatures es presenten a les primàries de Terrassa per marcar el full de ruta a seguir dins del partit liderat per Pablo Iglesias. Les primàries internes finalitzaran el 30 de desembre i el dia 2 de gener de 2015 es donarà a conèixer quina de les dues és l'opció guanyadora. Comencem els esports parlant d'hoquei patins femení. Empat positiu de l'esfèric a la divisió d'honor, a l'hoquei lliga, tot i ser a pista pròpia. L'equip agarenc empatava a un gol davant el Vigas i Riells en un partit que s'hauria pogut decantar per les locals en els últims minuts. ...un punt molt treballat el que ha aconseguit l'Esferic contra el Vigas i Riells al pavelló de la Maurina. Les noies de Jordi Calafell no han fet un bon partit, però tot i així han pogut arrencar un empat en un encontre que s'havia posat coll amunt i que fins i tot al final haurien pogut guanyar. El primer temps ha estat força igualat amb un Vigas que ha imposat un joc físic. L'Esferic ha pogut disposar d'algunes ocasions que no ha pogut concretar. A la segona part, les visitants han dominat la possessió i el joc i s'han avançat mitjançant un gol de Marta Borràs. El gol en contra ha despertat la competitivitat de les agarenques que han jugat més amb el cor que amb el cap. Així ha arribat el gol de l'empat, obra d'Alba Romaguera després de creuar el camp amb una bona diagonal. La veritat és que la primera part ha sigut una, una primera part eh, molt, molt trebada, ens ha costat, i aquesta segona part amb el gol en contra doncs ja hem perdut una mica la identitat, hem hagut d'anar amunt i, bueno, i això ens ha creat més, més ocasions amb elles. No? I, bueno... Faltaven 4 minuts i l'esfèric ha buscat el gol de la victòria, que ha estat a punt d'arribar a 9 segons del final, quan la bola s'ha estavellat al pal de la porteria de les Bigatanes. Sí, bueno, la veritat és que sí, ha sigut una contra, quedaven 9 segons quan hem robat la bola i bueno, al final hem pogut guanyar, però bueno, crec que també la veritat és que durant el partit ens ha costat molt i bueno, potser el més just, encara que a mi m'hagués agradat guanyar, ha estat l'empat. L'esfèric és vuitè a la classificació amb 8 punts. I més esport femení. Ahir us parlàvem de la victòria de l'equip masculí de Waterpolo del Natació. L'altra cara de la moneda la tenim en el Waterpolo femení amb una derrota d'aquelles que fan mal i per la mínima. El Natació perdia a casa davant del Mataró per 9 a 10 i això que en el primer quart dominava clarament per 4 a 0. Poques vegades el Natació ha tingut tan a prop la possibilitat de sumar contra un equip de la talla del Mataró. Aquest dissabte el conjunt dirigit per Xavi Pérez s'ha quedat a les portes d'aconseguir-ho. Un 9 a 10 que dona bones sensacions pel joc desplegat, però que també deixa un regust amarg pel resultat. El bon maig de les Terrasenques s'explica per un excel·lent primer quart, amb un parcial de 4 a 0 per a les locals. El primer gol mataroní no ha arribat fins a 30 segons per al final del període. Al segon quart, el Mataró ha imposat el seu joc i ha pogut equilibrar el marcador al descans 4 a 4. A la represa, el Mataró ha aconseguit un avantatge de dos gols que ha mantingut fins just abans del final del partit, quan el Natació ha marcat el 9 a 10 definitiu. Xavi Pérez es mostrava content pel joc desplegat davant un equip amb jugadores internacionals, però contrariat pel resultat. Avui les hem tingut contra les cordes fins a l'última jugada, fins a l'últim segon del partit. Eh, puc estar molt satisfet de l'equip, puc estar eh, superorgullós de, de les jugadores que tinc, perquè ho han donat tot, s'han buidat, Eh, però sí que me'n vaig amb aquest mal rebuig de boca que, que ha estat el, el no poder sumar ni, ni tan sols un punt. Tot i la derrota, el Club Natació Terrassa s'ha classificat matemàticament per a la Copa de la Reina gràcies a la derrota del Concepción contra el Sant Andreu. La darrera jornada de l'any dels equips de bàsquet masculí de la ciutat ens ha deixat de tot una mica. Per exemple, victòria del Club Natació Terrassa i derrotes del Sant Pere i Esfèric. Precisament l'equip de Canaurell, l'esfèric, és el que pitjor classificació presenta. 93 a 65, 28 punts de diferència i exhibició de joc del Club Natació Terrassa en l'últim partit de l'any davant el Badalonès, que li serveix per escalar fins a la cinquena posició. L'equip dirigit per Jordi Sociats ha mostrat una de les millors cares de la temporada. Ben aviat, els agarencs s'han fet amb el control del partit aprofitant bones transicions ofensives i molt encert en el tir. Especialment inspirat ha estat el natació des de la línia de 3 punts, acabant el partit en un excel·lent 50% d'eficàcia. El 27 a 13, amb el que ha acabat el primer quart, ha fet que la resta del partit pràcticament fos un tràmit. Jordi Estilleros, amb 22 punts, ha estat el màxim anotador del maig. Partit totalment diferent al que ha viscut el Sant Pere rebent el Reus Plom. Els del Baix Camp s'han imposat per 15 punts de diferència, 67 a 82. Un resultat que durant els primers tres quarts s'ha mantingut equilibrat i que no ha estat fins l'últim quart quan s'ha descantat per al Reus. Un parcial de 9 a 29 als darrers minuts ha condemnat el Sant Pere que ha notat l'absència d'homes importants com Edu Fernández, Elaitut i Whetstone. Els del Casal són setens. L'altre equip terrassenc, a la primera catalana, l'Esfèric, ha perdut a la pista del Repollet per 79 a 69 i és tercer per la cul·la. I més bàsquet, en aquest cas bàsquet femení. El Sant Adrià guanyava el segon torneig de Nadal infantil organitzat per la JET. El conjunt del Sant Adrià es va imposar a la final a l'Estàdium Casa Blanca de Saragossa. En el partit de consolació, la JET va perdre per 36 a 42, per la qual cosa es va haver de conformar amb el quart lloc. El Sant Adrià ha estat l'equip campió del segon torneig de Nadal de bàsquet infantil femení que ha organitzat la joventut esportiva Terrassa. El conjunt del Sant Adrià es va imposar en la final a l'estàdium Casablanca de Saragossa per un rotund 72 a 29. La competició es va estructurar en dos grups de tres equips cadascun. En la primera fase, en semifinals, la JET va quedar eliminada al perdre el primer partit i caure també davant l’Estadium Casablanca que va endur-se el triomf per 54-58. En el partit de consolació, pel tercer i quart lloc, la JET no va poder amb el Mataró i va perdre per 36-42, per la qual cosa es va haver de conformar amb el quart lloc. La joventut esportiva Terrassa organitzarà entre l'1 i el 3 de maig de 2015 una nova edició del torneig Ciutat de Terrassa en les categories mini i preinfantil. I més esports, el Terrassa Futbol Club ha lliurat aquest dilluns a la delegació local de Creu Roja els diners de la recaptació del darrer partit que l'equip agarenc va jugar a l'estadi olímpic. Aquest partit va enfrontar el passat 14 de desembre el Terrassa i el Prat, el qual va acabar amb empat a un gol. Com ja és habitual per aquestes dates, la directiva del Terrassa va decidir que aquest darrer encontre de l'any fos declarat com a jornada solidària. Així, els diners recaptats es destinen a Creu Roja. En concret, es van recaptar 1.149 amb 60 euros. L'acte de lliurament fet a l'estadi olímpic va plegar el regidor d'esports Alfredo Vega, l'empresari navarrès Txuma Peralta i el president de Creu Roja Terrassa, Marià Gallego. I l'escola de futbol Bonaire i de la Penya Sant Pedro han presentat aquest diumenge a la tarda els seus diferents equips d'aquesta temporada 2014-2015. Les dues entitats apleguen jugadors i jugadores de 4 a 18 anys, tant en categoria masculina com femenina. La presentació es feia al mateix camp de les instal·lacions de l'Escola de Futbol Bonaire del carrer Sabadell i va comptar amb la presència del regidor d'Esports de l'Ajuntament, Alfredo Vega, i també d'altres representants municipals. Un cop feta la presentació de tots els equips, va començar el partit de futbol en categoria juvenil femení que va enfrontar els equips del Bonaire i el Vic. Us parlem ara del setè art del cinema. L'any que ve el director de cinema terrassenc, Antoni Verdaguer, celebrarà els 25 anys de La Taranyina, la seva pel·lícula més coneguda. Abans, però, es podrà veure el seu nou curtmetratge en blanc i negre, el qual s'estrenarà a mitjans de gener en alguna sala de Terrassa. El títol d'aquest curtmetratge és La dona jueva. El director de cinema, Antoni Verdaguer, roda aquesta setmana el curtmetratge La dona jueva. Es tracta de la més llarga de les 27 peces de llibre Terror i misèries del Tercer Reich del dramaturg alemany Bertolt Breig. La protagonitzen els actors locals Rosa Guado en el paper de la dona jueva i Ernest Castanyer com a marit. Totes les escenes es roden al Bet and Breakfast 1910, una casa modernista al carrer Pantà. Gairebé tot l'equip de rodatge és terrassenc. El curtmetratge és bàsicament un monòleg on la dona pren la decisió de marxar per no fer la vida impossible al seu marit per la seva condició de jueva en una Alemanya dominada pels nazis. L'escena final és un diàleg entre la parella quan el marit arriba a casa i es troba la dona fent la maleta encara, encara que sigui una cosa que passa a l Alemanya de 35, però que per mi té una vigència total i absoluta, perquè de fet el que explica aquesta obra és que de, és que no s'ha de discriminar ningú de cap de les maneres en funció del sexe, de la religió de, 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 o de, de la, de la ideologia política, per exemple, i en aquest cas està clar que és una discriminació claríssima la que feien els nazis respecte als jueus, cosa que no està tan lluny d'algunes coses que encara passen actualment. I és el moment en què ella està ja fent l'equipatge, està preparant-se per marxar, i doncs, eh, es planteja una mica com ho, ho diran al seu marit. No? Llavors és una mica doncs, el que ella va pensant com en veu alta, de, de cara quan ell arribi a casa i li hagi d'explicar. De, I, de fet, ella, les reflexions que fa, doncs, eh, preveu que hi ha un seguit de coses que li dirà, efectivament els diu, i que ella, tot i que ho ha decidit, ha decidit marxar, pensa potser que encara ell farà algun pas per retenir-la, i no el fa. La dona jueva d'una mitja hora inclou una introducció del poeta Feliu Formosa, traductor de moltes de les obres de Bertolt Brecht. L'actriu Rosa Guado dirigeix des de fa uns mesos l'espectacle teatral Una llum entre grisos d'acció teatre, que inclou diverses peces de Brecht, entre elles la dona jueva. L'obra es va estrenar al juny a la Santa Creu i s'ha representat en diversos teatres de Catalunya. El nou curtmetratge de Verdaguer, en blanc i negre, s'estrenarà a mitjans de gener en alguna sala de Terrassa. L'any que ve, el director Antoni Verdaguer celebrarà els 25 anys de la Taranyina, la seva pel·lícula més coneguda. L'alcalde ha rebut aquest dilluns a la tarda representants de la companyia de Circ Pistolet, recentment guardonada amb el Premi Circòlica. La companyia ha guanyat el premi que atorga el BBVA pel seu espectacle Incert, un dels més ben pagats dins de les arts escèniques a Catalunya. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat pel regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha rebut aquest dilluns al vespre la companyia de circ terrassenca Pistolet, guardonada recentment amb el Premi Circòlica de Circ. La companyia ha guanyat el premi que atorga el BBVA pel seu espectacle incert i que està dotat amb 14.000 euros, un dels més ben pagats dins de les arts escèniques a Catalunya. Aquest muntatge, estrenat ara fa un mes al Centre Cultural, també ha rebut el premi a la millor direcció d'An Moren i Martí Salvat i la diversió i l'energia de l'espectacle en si és un espectacle sense moltes pretensions dramatúrgiques, però sí com un pilar de, de, les tècniques de circ sense voler donar un, un lligam ni un ni, un, ni lligar-ho dins d'una història molt teatralitzada. Llavors és com un circ en pur estil i és una creació totalment catalana i això crec que és un valor molt, molt elevat, ja que són és tot gent d'aquí, gent que s'ha format majoritàriament aquí, també una mica a França, i, i això denota que el circ català doncs, ja té molta, molta potència creativa, no? La companyia Circ Pistolet va ser creada el 2008 i està formada per sis artistes. La formació està integrada per Tomàs Cardús, Miguel García, Enric Petit, Rat Serra, Anna Torner i Albert Ubac. A Incert, sis siluetes recorren l'escenari buscant una identitat col·lectiva davant la incertesa vital. Els artistes incorporen tècniques de circ com el contorsionisme, el portó coreà, el cèrcol aeri i els malabars. El Premi Circòlica de Circ també representa fer una gira de quatre actuacions per tot Catalunya. Doncs bé, amb aquesta informació arriba el moment ja d'acomiadar aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal, per internet a les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Que tinguin bona tarda de dimarts i desitjar-los que tinguin també molt bones festes. A reveure, bona tarda.